El senyor Allegri ens ha sorprès amb la convocatòria de Pato, que fa molts dies que no juga, que corre por ahí, que té una oferta del Paris Saint-Germain. Tu creus que Pato jugarà després de tant de temps aturat? No ho sé, jo crec que estarà a la banqueta i depèn de com evolucioni el partit, lògicament que l'entrenador sap que té un gran jugador i que a la mínima que pugui el farà jugar. Si li haguessis de dir alguna cosa als teus companys del Barça, algun punt feble del Milan, alguna opció que tu veus perquè hi has jugat i perquè els coneixes i has vist la seva evolució, què els diries? Bueno, ells saben millor que ningú. Bueno, home, ja ho sé, però tal. Però, bueno, a veure, sí que es tracta d'un equip italià, d'un equip molt compacte i que si tingués que dir algun punt feble, que tampoc m'agrada dir un punt feble, però bueno, si tinc que destacar algo a favor del Barça, jo crec que és la porteria. Ja ho vaig dir la setmana passada, no és que es tracti d'un mal porter, sinó que considero que és un porter bastant irregular, que és capaç de lo millor i de que bueno, que et pot donar alguna opció que el Barça pugui aprofitar. Jo penso com tu, però l'altre dia em vaig quedar parat perquè aquest sembla que hagi tingut una segona joventut. Bé, de fet, està millor ara que quan era jove. Sí, no, per això et dic, a veure, és un bon porter, es mereix tots els respectes del món, com a professional que és, però sí que és veritat que, bueno, que com tu m'has dit que et pugui dir algun punt feble, per mi algun punt feble, doncs bueno, seria aquest. La bona notícia, que no hi serà Thiago Silva, la bona notícia pel Barça, clar. I pels teus companys al mig del camp, que no hi serà Van Bommel, vull dir que sortiran del partit amb menys morats. Bueno, sí, però bueno, en aquest sentit també jo crec que tenen l'Ambrosini que... Sí, que també reparteix. Que també no es queda curt, no? Ibrahimovic és el gran perill del Milan o el gran perill del Milan és el bloc? A veure, el gran perill del Milan, amb un partit com el de demà, jo crec que la diferència te la pot fer un jugador com l'Ibrahimovic. Jo crec que ells plantejaran el partit com el partit d'anada, intentar tancar la seva porteria i després quan ells tinguin la pilota, doncs evidentment la referència és Ibra, no? Però sí que també Boateng està en un molt bon nivell de forma. Robinho, com li surt un bon partit, també és un molt bon jugador. Vull dir, tenen més d'un jugador, no? Saps de què me'n recordo? Aquests dies, d'aquell gol que li vas fer a l'Inter, un altre equip italià, un altre equip de Milà, que servia per passar l'eliminatòria i que et van anul·lar injustament. Te'n recordes o no? Sí, perfectament. Quantes vegades te n'has recordat? Jo més que tu, perquè de tant en tant sento el Mourinho i com em fot de molt mala llet me'n recordo d'aquell gol. Sí. Bueno, sí, jo sempre he dit, aquell gol, bueno, evidentment que hagués canviat moltes coses, hauria sigut un gran moment pel barcelonisme, per l'equip, per mi, que bueno, que en aquell moment que no va ser possible, no va, per situacions de la vida que passen, que al final no saps el per què, bueno, va ser així i no intentant no donar-li molt temps, perquè la realitat era aquella i no una altra. Ja està passat. Veus el Barça a la final? Jo veig el Barça, campió de moltes coses, no només a la final. Vull dir, veient els partits, veient els altres equips, avui en dia no hi ha ningun equip que tingui la qualitat que té el Barça, com a equip i com a individualitats. He d'interpretar... Evidentment que el futbol depèn de moltes coses, però el Barça té gran avantatge. He d'entendre que també el veus campió de Lliga, pel que has dit. Campió de Lliga, evidentment. A veure, els veig. Sí que és una situació molt complicada, però bueno, el Barça al final ens ha demostrat tant
tant aquests últims anys que no ens toca un altre que sigui confiant-hi, no? Suposo que segueixes la Lliga Espanyola, t'agrada el futbol, deu seguir totes, però especialment aquesta i especialment el que faci el Barça. Tot aquest enrenou que s'ha muntat al voltant dels àrbitres, que hem muntat més la premsa que el mateix vestidor, et sembla, des de lluny i amb la fredor que et dona viure a no sé quants milers de quilòmetres, et sembla excessiu, et sembla normal, et sembla estrany el que està passant? Bueno, això és un tema que jo crec que es parlarà sempre, s'ha parlat, es parla ara i es parlarà en un futur. Jo crec que al final, i més quan es tracta d'un Barça-Madrid, no sé, es tindria que parlar menys de lo que és les situacions arbitrals, no? I es tindria que parlar més de futbol, perquè hi ha molts moments, molts partits macos per l'aficionat, que al final lo que la gent vol és disfrutar del futbol, no? I no de conviure, ja et dic, amb la problemàtica dels àrbits. Ja deu ser un rumor més, no? Perquè ja portes una bona temporada allí. T'agrada la ciutat? Sí, la ciutat és molt maca, és un altre rotllo comparat aquí, però està molt bé, està molt bé. L'última vegada que vam parlar no havies vist pràcticament res, i després va veure una foto teva al costat d'un tio vestit de centurió al Coliseu. Suposo que ja hauràs vist un fum de coses, no? Sí, bueno, em falta veure el Vaticà. Home. Saps que juguen la Clericus Cup al Vaticà? El què? Això no ho sabies, Pájaro? Juguen una competició que es diu Clericus Cup. És com la Champions, però de capellans. Saps? No, sí. això no ho sabia. Espectacular. Aquí tenim un mossèn, aquí al Club de la Mitjanit, tenim un mossèn que fa de tertulià, que ha jugat aquesta Champions. És molt culer i l'ha jugat. I és espectacular perquè, clar, juguen capellans d'arreu del món. I és una lliga interna del Vaticà, és a dir, que podies anar a veure algun partit i tot. Sí, potser si tinc allò 2 o 3 dies ja aniré. Si pots triar, abans mira la Capella Sixtina, Sí, no, evidentment. Escolta, i del que has vist, què és el que més t'ha agradat? Això és xafarderia meva, El Coliseu. Que és espectacular. Sí, impacta molt. És una passada, tio. Mira que hi passo moltes vegades i tal, i no hi ha vegada que hi passa que no m'impacti. I vas anar amb algun bon guia o tu vas a fer aquestes coses a peu, sol? I vaig anar, amb un bon guia, amb un molt bon guia, amb l'Albert Om hi vaig anar. Hòstia, vale, que tu et devia explicar bé les coses, sí? Sí. Ara ja té nassos que hagi de venir l'Albert a explicar-te com és el Coliseu. No, venim a fer una visita conjunta. Això està bé. Bojan, estic molt content de sentir-te content, de veure't bé, de veritat. A més, tens la virtut d'alegrar les ànimes, tio, perquè ets un tio optimista i això no es paga amb diners. Gràcies, t'agraeixo molt. O sigui que moltes felicitats pel gol, moltes felicitats perquè et veig content, perquè dius que estàs evolucionant, perquè dius que estàs aprenent, i això és boníssim, i que tinguis tota la sort del món. Moltes gràcies. Una abraçada, Bojan.